que vinguin els Mossos, que aquí hi haurà morts. L'aeroport. Milers de taxistes del Pakistan venen a envair la graella. Han venit tots els taxistes pakistanis. Que vinguin els Mossos, que hi haurà una guerra. Que vinguin els Mossos. Els del Pakistan ens envaeixen. Ai, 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 ai. Hi haurà morts. Milers de taxistes del Pakistan. Va, cicli. No sabrà què està funda. Tu creus que és normal que hi hagi milers de taxistes del Pakistan aquí? Milers, no crec que arribi, eh? Home, mira, tio. Home, milers. Home, mil n'hi ha. Què diu? No? 800. Si arriba a 300 ja són molts. Sí? Anem a mirar on tenen els cotxes aparcats. Vaig a comptar. Fins i tot s'han posat una armilla per dirigir l'aeroport, els del Pakistan. S'ho han quedat. S'han quedat l'aeroport. S'han quedat Catalunya. S'han quedat el sector del taxi. Es quedaran amb les vostres dones. Quin desastre país, Déu meu. Mireu la quantitat de taxis del Pakistan aquí. Aparcadets a l'autobús. Però milers. Mare de Déu, senyor. Anem a observar. Aquest documental fet per mi pot fer córrer perill la meva integritat física i la vida mateixa. Ho faig per Catalunya i pels meus amics. Ara ve el moment quan em poden creuar la cara, però és igual, s'ha de ser valent. Collons, quant de taxi que ha vingut. Fins i tot cotxes particulars. Mare de Déu, quanta gent del Pakistan. Aquí, traient les vostres feines. Tot això són cotxes de gent del Pakistan. Protegits per quatre vigilants a l'entrada, que no saben què fer. Ens hem quedat sense feina, sense negocis. I el petit comerç a les mans dels estrangers. Ara ja em podeu dir racista, xenòfob i quantes tonteries vulgueu. Adéu!